Hola, bona vesprada a tots. No sabeu com vos agraïm la vostra presència ací en este dia tan especial per a nosaltres, el dia en què decidim eixir de nou al carrer. El dia en què la plataforma d'afectats i afectades de l'ERO a RTBB, la plataforma 1000 de nou, es posa a caminar amb la intenció de ser la veu de tots i de totes. Que la societat valenciana, la que ens dona sentit, estiga avui ací, tan ben representada, només vol dir una cosa. Este país necessita una ràdio i una televisió públiques en valencià, de qualitat, sense manipulació, per a tots i per a totes. I comença per presentar-vos a la meva companya. Ella és Maria Martí, guionista de Ràdio 9, fins al passat dia 19 de desembre, el dia en què va rebre el famós mail filmat per l'Ausente, el director Ausente, que dia allò que ja tots coneixem, muy señor, señora mía, ha sido usted agraciada con el gordo de la loteria. El Sambori, les nits de Lídia o darrerament els matinals amb Ximo Rovira són només alguns dels problemes pels que ha circulat des que entrara en aquella casa encara molt més jove del que veiem ara. En quin any vas entrar tu? En el 99. Bona vesprada a tots. Gràcies, Txelo. Moltes gràcies. Bueno, la veritat és que després de 3 mesos que estic en l'atur, 3 mesos ja, és avui molt emocionant estar ací, la veritat, perquè és una manera de, bueno, de recordar-se'n que no fa tant que estem fora, i com jo, molts companys, així que bueno, és per a nosaltres molt emocionant estar ací. La nostra companya Txelo Miralles, pues, no fa falta que tinga molta presentació perquè tots la coneguem moltíssim, per a molts és la primera cara que recorden de Radio Televisió Valenciana, i amb ella hem crescut molts dels que estem ací avui, i a més, bueno, tu vas rebre el correu el 9 de febrer, després de 23 anys de trajectòria a l'ENS, i esta mateixa setmana, a més, pues, suportava, si em permeteu, amb molta més calma de la que qualsevol de nosaltres podríem haver tingut en aquest moment, el moment en el balcó de l'Ajuntament amb el depurat estil comunicatiu de Miguel Domínguez, que ens ha demostrat una vegada més que és un home amb un gran estil i amb una gran classe. Així que gràcies, Txelo, per representar-nos amb aquesta senzillesa. Jo no us vull dir que aquest dia érem els 3 seleccionats per anar al balcó de l'Ajuntament, però segurament qualsevol dels 3 que hagueren triat i s'hagueren trobat amb el que ens vam trobar allí haguera reaccionat exactament igual. El que sí que em satisfà, no em satisfà veure'm cridar com una boja dalt de l'Ajuntament, però sí que ens satisfà les mostres de suport de moltíssims representants de la nostra societat que estan asfixiats i que en aquell acte un poc improvisat es van sentir identificats. Això vol dir, novament, que esta terra necessita uns bons mitjans de comunicació públics en valencià i de qualitat que compten també aquestes coses. Bé, en primer lloc sí que volem agrair a la Universitat de València, que és el lloc que avui ens ha acollit i evidentment és el bressol de la saviesa, de la investigació, del debat i de la reflexió, de la cultura, i estem molt contents que avui ens hagin deixat aquesta magnífica sala per estar amb vosaltres, i en aquests principis és un bon suport el que tenim per la seva banda, per això cedim la paraula en primer lloc al degà de la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació, que és Carles Padilla, està amb nosaltres i volem que siga ell el primer que es dirigisca a vosaltres. Señor, señora, don, doña Carles Padilla Carmona, muy señor, señora, mío, mía. Sirva la presente para notificarle que ha resultado afectado a, por el procedimiento de despido colectivo de la empresa Televisión Autonómica Valenciana, S.A., siendo la fecha prevista de finalización de su relación laboral con la empresa el próximo día 30 de junio de 2013. Lo que se le comunica a los efectos oportunos.
Atentamente, el director general de RTVB. Si jo rep aquest mail després de mesos d'incertesa, d'anys de dedicació, en molts casos també d'una posició guanyada i provinent d'una empresa, la Radiotelevisió Valenciana, que hem creat entre totes i tots, que hem fet gran entre totes i tots i que hem pagat entre totes i tots, realment no podria imaginar una infàmia més gran. Vull agrair la invitació que vaig rebre fa unes setmanes d'acollir i de participar en aquest acte. Evidentment, la resposta va ser immediata i afirmativa. Però, a banda d'aquest agraïment, he de dir que estic realment impressionat amb la quantitat de gent que heu vingut avui ací, de veure tanta experiència i tant de talent concentrat i que es vol deixar malbaratat, estic realment impressionat. El meu discurs no serà, bueno, discurs o el que siga, aquesta intervenció no serà molt acadèmica, però sí que hi ha algunes coses que volia dir-vos. Probablement no hi ha un lloc més adient per a aquest acte que la sala que estem ocupant ara, Manuel Sánchez Guarner. Aquest edifici, com sabeu, alberga des de fa anys les titulacions de comunicació audiovisual i de periodisme, la Facultat de Filologia, Traducció i Comunicació, abans Facultat de Filologia, de la Universitat de València. I el que se celebra ací avui té a veure amb la comunicació, amb la informació i amb la formació també pública. La relació entre la ràdio Televisió Pública Valenciana i aquesta facultat es remunta a fa molts anys, com acaba de dir. En aquesta facultat s'ha format una part significativa dels professionals de la ràdio i la televisió públiques. I pràcticament, des dels seus inicis, les titulacions de comunicació i més endavant la de periodisme han comptat amb professionals com vosaltres com a professorat associat. També hi ha professors d'altres titulacions entre la plantilla de la Ràdio Televisió Valenciana. Una part d'ells ha abandonat l'empresa o ho faran en els pròxims mesos, el que comportarà probablement l'abandonament també de la seva activitat docent. Una circumstància en què tots eixirem perdent. En aquest punt volia dir-vos, encara que molts de vosaltres ja ho sabeu, els doblement afectats, que un dels criteris que se seguia per a formar aquesta famosa llista negra era que es tinguera un altre lloc de treball. Nosaltres en la universitat tenim la figura del professorat associat, però per llei el professorat associat ha de ser una persona, un professional de reconegut prestigi fora de l'àmbit universitari. És a dir, si els companys que tinc quasi la llista, però no la diré ara, els acomiaden, com és així, de la Radiotelevisió Valenciana, la universitat no podrà tampoc contractar-los el curs vinent. En agost ja van fer una nota de premsa pues insistint en aquest doble problema. Només tornar de les... Bueno, vas parlar amb el rector de la universitat el 15 o el 16 d'agost, no, el 20 i poc, crec que va... Quan, el 22 i 23, exacte. El mateix dia que van eixir alguns dels criteris, vas parlar amb el rector i el 4 o el 5 de setembre ja estava reunit amb ell per a veure el problema imminent que teníem en les nostres titulacions, perquè tant comunicació audiovisual com periodisme, ens hem cregut l'esperit de la llei i hem volgut tindre els millors professionals. És a dir, no hem utilitzat la figura del professor associat com una figura de treballador en precari, sinó que hem volgut que vingueren professionals de veres
professionals formats i experiència per a poder donar unes classes de qualitat. I si ara resulta que per aquesta injusta mesura de l'ERO de la Radiotelevisió Valenciana no es podem continuar contractant, doncs realment no sé què podrem fer amb les nostres titulacions. Per tant, el problema, imagineu-vos, ja sé que el problema de tots i de totes vosaltres és greu, però en aquest cas és doblement greu. També vull recordar que molts dels nostres alumnes de les titulacions que acabo d'esmentar fan o completen la seva formació fent les pràctiques allí. Encara que en els últims anys hem comprovat també que la competència de les titulacions de les universitats privades per a fer les pràctiques també es deixava en un segon pla, coses d'aquestes que són difícils d'entendre. És evident que la radiotelevisió pública ha sigut una de les més importants perspectives laborals dels nostres egressats i egressades. I és on molts d'ells han trobat el seu primer o el seu únic lloc de treball que, malauradament, ara molts perdran. Per aquest desmantellament arbitrari, torno a insistir, que s'està aplicant. L'ERO que heu i que hem patit ha privilegiat una sèrie de criteris que res tenen a veure amb els que s'apliquen des de la universitat, com són el coneixement, la formació, la qualificació i l'experiència, que són els valors que intentem impulsar des d'ací cada dia. La nostra reivindicació és la vostra. Volem una universitat, una ràdio, una televisió pública de qualitat en valencià i no sotmesa als interessos dels polítics o interessos polítics, econòmics o interessos religiosos. La iniciativa que avui enceteu en aquesta sala l'entenem com una aportació al món de la comunicació valenciana, de la informació i de la formació, és a dir, com un servei social que tots nosaltres fem i en el qual estem embarcats. Esperem que la relació siga intensa, llarga i fructífera. Moltes gràcies. Gràcies al degà Carles Padilla i volem agrair també l'assistència esta vesprada perquè és prou notori l'assistència de totes les forces polítiques que avui ens esteu acompanyant. Tots són de l'oposició perquè, bueno, igual hi ha algun representant del PP en la sala. Ara un company tècnic de la ràdio me posaria un efecte de so de grills, cri, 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 però no, perquè no hi ha cap representant del PP esta vesprada amb nosaltres. Bé, gràcies a la presència del PSPB, de Compromís, d'Esquerra Unida, dels Verds, Esquerra Republicana, també els artistes plàstics, músics, professors, economistes i representants de les plataformes ciutadanes que, a més, ja saben com és lluitar des d'una plataforma molt abans que nosaltres. Vos agrairíem a cadascun de vosaltres humilment que estigueu ací esta vesprada, perquè des de que començàrem a treballar a RTVB, nosaltres sempre hem pensat que la raó d'existència d'este mitjà era precisament persones com tots els que esteu ací. Així que nosaltres, els treballadors, sempre ho hem tingut clar, els que no ho han tingut massa clar eren els lladreros i per això estem en la situació en la que estem. Avui ho tenim tan clar com el primer dia i per això de veritat que estem molt agraïts de que ens acompanyeu. I és curiós una cosa que ha vingut passant des dels primers comiats, que ho hem anat veient, tant els treballadors en el suport dels companys com en la resta de suport que hem rebut, s'hem adonat que hi havia moltes coses que agrair a tots. No hem parat de donar les gràcies dia rere dia i ha sigut una cosa molt, molt bonica i molt emocionant. Era gràcies als companys que ens rebien i ens abraçaven i fins i tot fèiem risses. Era el suport de la gent a les xarxes socials, tan importants. Hem vist ahir també un suport molt, molt clar. I gràcies a, també aquí, des dels vostres escons, heu bregat per fer-nos costat i que avui esteu demostrant una vegada més.
Sí, la veritat és que cada dia en què s'ha despedit els companys, allò més que un soterrar era una festa, s'han estat fent performances cada dos per tres, cada un ha tret la seva imaginació i allò s'ha convertit, com deia la companya Fanny Grande, en una platja d'abraçades i de besos. Però tot aquest agraïment, Maria, té una explicació. Quan els lladreros plantejaren netejar Ràdio 9 i Canal 9 de treballadors molestos, mai ells no hagueren imaginat la repercussió tan gran que anava a tindre la seva massacre. Ells porten anys treballant dur per arraconar els bons professionals. Ells duen anys degradant la programació de la ràdio i de la televisió perquè la societat valenciana, vosaltres, ens donareu l'esquena. En definitiva, duen anys treballant per aïllar-nos, a nosaltres, de vosaltres. Però mai imaginaven que la societat ens donaria tantíssima estima i tant de caliu en aquests moments de gran desfeta. Aquesta estima ens va fer plantejar-nos el paper que havíem de jugar en el present, en l'actualitat, en l'ara del País Valencià. Havíem de posar al vostre servei, al servei del poble valencià, la nostra experiència i els nostres coneixements en matèria de comunicació. Per aquest motiu, avui estem ací. Per dir-vos, també per dir-nos, perquè és important, per dir-nos que tots i totes necessitem uns mitjans de comunicació públics, de qualitat, en valencià, plurals, que tinguin en consideració a tots i a totes les veus. Estem ací per donar el tret d'eixida a la plataforma 1009 i un dels seus projectes més ambiciosos i il·lusionants. Nou a l'exili, la ràdio i la televisió de tots els valencians, sense sectarismes i sense mordasses. La plataforma 1009 es va constituir en assemblea dilluns passat, on aprovarem una junta directiva que té Julià Álvaro, de vicepresident, i Reis Joan, de presidenta. Els dos tenen ara la paraula. Hola, molt bona vesprada. La veritat és que dona molt de goig veure tanta gent ací. Jo crec que tenim més audiència que qualsevol programa de Ràdio 9 o de Canal 9, la qual cosa està molt bé. Jo volia començar amb un trosset d'una cançó d'Obrim Pas que es diu Som, que jo crec que d'alguna manera explica molt millor del que ho puc fer jo en aquesta introducció el sentiment que d'alguna manera està darrere de nosaltres en la posada en marxa d'aquest projecte. Som la cançó que mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit. Som la paraula silenciada. Som la revolta en un sol crit. Som l'espurna que encén la flama. Som la lluita que hem compartit. Som la pedra en la barricada. Som el poble per construir. La gent d'Obrim Pas són molt bons, per això no han eixit mai en Canal 9. Canal 9 habitualment tendeix a expulsar els bons. En fi, el projecte Nou a l'Exili i la plataforma 1009 el que pretén és d'alguna manera demostrar i demostrar-nos que una televisió, una radiotelevisió pública de qualitat i útil per a la societat valenciana es pot fer. Es pot fer, s'hauria de fer des de les instàncies públiques oficials, però es pot fer també des de la voluntat d'un grup de gent amb capacitat per tirar-ho avant. I nosaltres creiem que tenim la capacitat per tirar-ho avant i la voluntat per tirar-ho avant. D'alguna manera ens mou l'utopia, allò que també deia Martí Pol, de que serem el que vulguem ser. No? I nosaltres el que volem ser és el que no hem pogut ser durant tots aquests anys, que és periodistes els que són periodistes, realitzadors els que són realitzadors, càmeres els que són càmeres, administratius, documentalistes, el que siga, que d'alguna manera es guanyen el sou que els hi paguen els ciutadans valencians. Això no ho hem pogut fer, d'una forma o d'una altra hem estat al servei equivocat i, per tant, el projecte este que posem en marxa el que pretén, d'alguna forma, és esta utopia de ser nosaltres els que marquem el nostre propi futur i els que, d'alguna manera, edifiquem el país que Radio Televisió Valenciana no ha fet durant tots aquests anys.
Sabem que les coses han de canviar, inevitablement han de canviar en relació a la radiotelevisió valenciana, però han de canviar en tantes i tantes coses en el país, no? Estem en una societat en crisi sistèmica, en una crisi absoluta pràcticament. Però és evident que això no canviarà per si mateixa i ens canviarà a nosaltres, és al revés, és a dir, nosaltres hem de canviar, hem de deixar de fer coses que fèiem i fer-ne unes altres, fer-les d'una altra manera per tal de canviar el país. Això també és una altra de les coses que nosaltres tenim molt clara quan posem en marxa este projecte. Portem molt de temps, jo personalment en alguns moments m'he sentit absolutament cansat de parlar de tot el que no fèiem, del que no ens agradava, del que no volíem, del que fèiem a disgust, del mal ambient. És a dir, el discurs negatiu portàvem 10, 12, 14, 15, no sé quants anys aguantant-lo, arrossegant-lo, mastegant-lo. I està bé perquè, diguem, tindre clar el negatiu t'ajuda, no? T'ajuda a saber exactament què és el que no has de fer. Però nosaltres, a banda del negatiu este, tenim també molt clar el positiu, és a dir, nosaltres sabem el que volem fer. Sabem que hem de fer uns mitjans públics que siguin bàsicament útils, perquè tot allò que no és útil no té sentit. I uns mitjans de comunicació públics només són útils si són crítics, si són compromesos, si són incòmodes amb tots els poders, amb el poder d'ara, però també amb el que ha de vindre i amb el següent i amb el següent. Perquè uns mitjans de comunicació que no siguin incòmodes amb el poder no són mitjans de comunicació, són mitjans de propaganda. I nosaltres d'això ja anem prou servits i no volem sentir a parlar més, ni volem sentir-nos rosats més per aquest tipus de coses, no? Però, a banda d'això, sabem que han de ser crítics, compromesos, democràtics, oberts a tot el món, plurals, de la gent i no dels que els governen en un moment determinat. I, per tant, això nosaltres ho tenim molt clar. Igual que tenim molt clar els continguts, perquè al final els continguts són prou senzills. Quan et pares a pensar un poquet, i això ho podem fer nosaltres com a treballadors, però ho pot fer també vosaltres com a usuaris, si us en recordeu de quan éreu usuaris de Ràdio Televisió Valenciana, perquè és evident que Ràdio Televisió Valenciana ha girat l'esquena a la gent durant tants anys que és evident que no podem reclamar determinades fidelitats que també es veu molt clarament en les audiències que no tenim ja, no? Però sí que tenim clar el que falta per fer, no? Que és tot. És a dir, és que està tot per fer. 24 anys després està tot per fer, està tot pendent. I això és molt trist, però és una realitat. És a dir, queden 1.000 entrevistes per fer, queden les entrevistes que tocava fer i no s'han fet, queden els reportatges que tocava fer i no s'han fet, queden els debats que tocava fer i no s'han fet, queden les notícies que tocava donar i no s'han donat, no? Per tant, el camí no és complicat, el camí està prou clar, no? Jo, l'obsessió que tinc personalment és el tema de la utilitat, és ser útils a la ciutadania, no aprofitar-los de la ciutadania, ni els que els dirigeixen per guanyar vots, ni els treballadors per guanyar un sou a final de mes. Res té sentit si no som útils. I aquesta és una, jo crec que és una obsessió, no? I nosaltres podem fer això perquè nosaltres tenim a la gent capaç de fer això. La gent que no ha fet el canal nou que es mereixia aquest país o que necessitava aquest país estava allí, però no ho feia. Però la gent està, no? I ens quedava potser només un dubte, que era saber si després de tanta merda, dir-ho dit clarament, encara ens quedava il·lusió per tal de posar en marxa un projecte, no? I potser ha sigut el eixir al carrer, diguem-ho així, no? Quedar-nos en el carrer i començar amb les abraçades i tot això, perquè ens n'hem fet moltes abraçades, aquestes coses sí que val la pena dir-ho també, no? Que ens hem tocat més en un mes del que ens havíem tocat en 23 anys, i això també està bé, no? Pues, i crec que en el roce este, d'alguna manera, el que s'ha disparat o s'ha multiplicat és la il·lusió de la gent. La gent que estava, d'alguna manera, esmorteïda, en el sentit de que eren tants anys en punt mort que ja no sabies molt bé si realment tenies tu motor per fer camí. En el fons, això és la il·lusió, no? Aquesta il·lusió, aquest entusiasme contagiós que serveix per posar en marxa projectes, sí que estava, i està, i s'està veient, no? En l'assemblea que vàrem fer fa dos dies en el Micalet érem 300 persones. Algú va dir, bueno, som els de sempre. Mentira, no érem els de sempre. Si haguéssim sigut els de sempre, Canal 9 hauria sigut una altra cosa. És a dir, allí hi havia gent de tot tipus i amb una energia que estava absolutament morta ja en Ràdio Televisió Valenciana, no? Per tant, i vaig acabant,
Radio Televisió Valenciana no ha sigut el mitjà que necessitava este país. Això és molt, molt clar, no ho ha sigut. Però este país necessita uns mitjans de comunicació públics, perquè en aquesta societat globalitzada del segle XXI un país no es conforma només o no es conforma amb les ratlles que hi ha en un mapa i amb unes fronteres. Un país es conforma amb unes claus compartides per un determinat grup de ciutadans, per uns mitjans compartits, perquè si no hi ha mitjans compartits no hi ha claus compartides. I això és el que Canal 9 no ha sigut mai, Radio Televisió Valenciana no ha sigut mai, no? Un mitjà compartit capaç de donar les claus a un país per sentir-se realment país, per sentir-se un país, no? No mil alhora, no sentir-se país en contra de, sempre en contra de, no, un punt que siga capaç d'aglutinar unes claus compartides per una gent que vol fer un camí en comú. No? I el tema dels mitjans de comunicació és un tema molt important. Clar, nosaltres treballem allà i d'alguna manera ens podem sentir obsessionats per aquesta qüestió, però a la ciutadania, a la gent, se li ha d'explicar que els mitjans de comunicació són un element estratègic en la democràcia, no? I això, com que sí hi ha partits, ja ho han dit, una llàstima que no estigui el Partit Popular, el que passa és que tampoc el que vaig a dir segurament no ho entendria en vista la seva trajectòria dels últims anys, no? Però jo sí que a la resta de partits us voldria dir que us plantegeu els mitjans de comunicació com una qüestió estratègica, que tingueu un projecte de mitjans de comunicació públics, igual que teniu una estratègia sobre economia, sobre indústria, sobre infraestructures, perquè en els mitjans de comunicació es juga tot. Es juga l'ensenyament, es juga la sanitat, es juguen els llocs de treball, és el terreny del lloc de joc de la democràcia i és fonamental que tingueu una estratègia tan important com la que pugueu tindre en això que us deia, en comunicació, en educació, en sanitat o en el que siga, no? Jo crec que els mitjans de comunicació en el fons són la lluita de la ciutadania contra el poder. I en aquest sentit, lligat a això que deia Obrint Pas al començament, nosaltres ens sentim una pedra en la barricada. Moltíssimes gràcies. Bé, bona vesprada a tots. Té raó, el Julià Álvaro, està tot per fer. Però també podríem agarrar-nos al vers i dir que, donat que tot està per fer, probablement tot siga possible, com deia el Martí i Pol. Jo només volia donar gràcies, és cert, com han dit les companyes Txelo i Maria, allò d'abraçar-se del rosse i el donar les gràcies, jo fa 3 mesos que estic donant les gràcies quan em trobo amb moltíssima gent. Gràcies per tantíssim suport que hem rebut. Volia donar-vos les gràcies i fer una xicoteta reflexió sobre aquest últim punt en el que, del que ens parlava el Julià, la necessitat de posar en marxa la plataforma 1009 i el 9 a l'exili i sobre la necessitat que els integrants de 1009 al mateix temps tenim de tots vosaltres, no? Dir-vos en primer lloc que estem fotuts, que estem contents perquè estem junts, que ens abracem, efectivament, que es besem, que fem performance, com deia Txelo allà al Tanatori Vicente Sanz, que és com es coneix el centre de formació a Canal 9, és on signem el nostre comiat, allà fem performance, tirem traques, confeti més barat que el de Ana Mato, però estem fotuts, perquè per més que tu treballes emocionalment, t'acabes de quedar amb una mà davant i una mà darrere. Perquè, per descomptat, som com centenars de milers de ciutadans d'aquest país que estan a l'atur. No som ni més ni menys. Val? Hi ha molta gent fotuda que no pot arribar a final de mes a aquest país. Però a aquest fet dolorós de passar a engrassar les files de l'atur, que som tots nosaltres, els afectats i afectades per l'ERO, hem d'afegir un altre dolor, el del fet ignominiós d'haver patit una depuració en tota regla. Els primers dies, després del correu electrònic aquell que ara ens recordava el senyor Degà, muy senyora mia, no, jo no em treia del cap quan molt de menuda la meua iaia em contava com, passada la guerra, la presó i el desterrament del seu poble, un senyor important d'aquells que porten traje els va dir allò de «Los rojos no merecen ni el agua que beben». Un poder que ven en la pantalla la modernitat de Calatrava, estigmatitza en aquests moments de nou la classe treballadora en funció de la seva opció ideològica. I és pitjor encara, perquè aquest poder ha depurat
no els que siguen militants d'extrema esquerra, que estaria molt mal. No, ha depurat a tot aquell que no hagi sigut còmplice dels seus desgavells o simplement dòcil sota les seues ordres. Tret d'honrosíssimes excepcions, que n'hi ha molt honroses, a la plantilla de Radio Televisió Valenciana ha quedat aquella gent que milita al Partit Popular, USO i CESIF, junt amb aquelles persones que han acatat les ordres donades per faccioses que foren o que han mirat cap a un altre costat mentre s'arraconava els treballadors que plantaven cara. Eixe intent d'estigmatització per part del Partit Popular els ha eixit prou malament. Crec que sí. Els deixi malament perquè, tot i haver estat anys fent que la societat valenciana es girara en contra nostra, en contra dels treballadors i treballadores de Radio Televisió Valenciana, el que és ben cert és que la reacció que heu tingut des d'aquesta societat ha estat la contrària. Mireu, ningú de nosaltres imaginava que rebríem el suport, l'afecte i el caliu de tantíssima gent. Ha estat un fet que molts acomiadats, molts de nosaltres, hem hagut de passar dies i dies contestant missatges pels diversos canals que t'arriben en aquests moments els missatges de suport. Fins i tot alguns se n'ha quedat per contestar. Els ha eixit malament la jugada. Quan mesos enrere els companys llegíem eixos comentaris, per exemple, a articles en premsa, articles d'opinió, a les xarxes, comentaris del tipus «que la tanquen», que els tiren a tots, que són uns enxufats. I tu dius, caram, ostres, el dia que ens passen per la guillotina pública, ningú se'n recordarà de nosaltres. Era com si anàrem cap al cadafal d'execució pública amb els vítols del poble de música de fons, com a l'edat mitjana, no? Això era el que pretenien els lladreros. Prompte la ciutadania, el poble valencià, es va donar que els endollats es quedaven treballant, i que la resta, els qui fa anys que intentem plantar cara i que la plantem al desficaci que hi ha allà dins i que intentem fer mínimament el nostre paper de servei públic amb un mínim de rigor, anàvem tots al carrer, tret, com he dit abans, d'honrosíssimes excepcions. No? D'ahir que vulga donar les gràcies públicament a la ciutadania en primer lloc, a les forces polítiques, no totes, perquè no són totes igual, als sindicats, no a tots, perquè tots els sindicats no són igual, a músics, a actors, a investigadors, a mestres, a escriptors i a tants com ens heu donat el vostre suport des del primer dia. Moltes gràcies. I ara... Ara segurament direu, però esta dona ve a donar-nos les gràcies o venia a parlar-nos del 1009 aquest. Quina relació té tant d'agraïment amb la plataforma 1009? Doncs en té, perquè veureu, la plataforma es posa en marxa els primers dies de comiats de la ràdio. El dia de la crema farà 3 mesos. Tenim aniversaris per a tot. Un company, administratiu per a més dades, preocupat per si ens desvinculàvem, per si ens desmembràvem, per si trencàvem la xarxa, va posar en marxa un grup a través del correu electrònic. La plataforma 1009 ha crescut en aquestes setmanes de dolor i de ràbia. En veure signar els companys de la nostra televisió, que vingueren al final, a aquest centre de formació, al tanatori Vicente Sanz, ens van parar a pensar que tota aquella experiència que anava desfilant, val, no podia perdre's. Experiència assolida, a més, treballs assolits, a més, com s'ha dit a la taula, amb oposicions. A més, tota la gent quan eix de signar, d'una manera o d'una altra, i dient una frase semblant a el tall de veu seria «hem de fer alguna cosa». Escolta, què fem? Tots hem eixit així de la nostra signatura de comiat. Clar que sí, ho hem de fer alguna cosa. Hem de posar al servei del poble valencià tot el que sabem, siga molt, molt o poc, des de la humilitat més absoluta. El que hem après en 23 anys de treball a l'empresa audiovisual més important del País Valencià. Hem de posar-ho al servei de la ciutadania tal i com ho hem vingut intentant i fent els integrants de 1009. Perquè és de veres, per exemple, que Obrim Pas en la vida ha estat en Canal 9. Ara, perquè no dona temps i trenca el guió, si jo vos conté el que li ha costat a la companya Amàlia Garrigós que Obrim Pas estiguera en Radio 9 i ha estat cantant en acústic en directe, de veres, no vos ho podríeu creure. I com Obrim Pas... Així hi ha músics i ho podeu donar fe,
tots els músics d'aquest País Valencià. Per què? Perquè algú es va entestar en fer el seu treball, en fer el servei públic per al qual estava contractada. I com a Amàlia, moltíssima gent amagada dins d'aquest gran entramat que és i que ha sigut Ràdio Televisió Valenciana. Me n'he anat és que la tinc així davant. La tinc davant i no he pogut evitar relacionar en seguida, quan ha eixit Obrint Pas, jo relaciono la música en valencià com tantíssima gent en aquest país, amb la figura d'Amàlia Garrigós. Doncs bé, ens disposem a arrencar el nou a l'exili. I ho fem amb una premissa, informar sense mordasses. Ens hem llevat totes les mordasses. Volem ser la veu de totes les veus, de les veus que mai han tingut veu en Ràdio Televisió Valenciana o que l'han tinguda a unes hores tan intempestives que quasi calia pagar a l'audiència que a aquestes hores es posava la televisió o la ràdio per escoltar a la persona que estaves entrevistant. No tenim directors generals, no tenim subalterns, no tenim comissaris polítics. Volem parlar de les nostres escoles i dels nostres menuts, del que suposa la investigació bàsica per a un país que vol eixir del fangar científic en el qual l'han enfonsat els seus governants. Volem donar la veu als nostres músics, als actors, gràcies per estar ací, als ballarins, als escriptors. Volem ser l'altaveu de les plataformes ciutadanes que ixen al carrer per denunciar l'engany i l'estafa d'aquesta crisi que ens volen vendre. Només el col·lectiu de treballadors i treballadores afectats per l'ERO ho podem fer, perquè no tenim por. Fa temps que l'hem perduda, la por, que l'hem deixada darrere. És més, hem vist com la por fa de gent que podria ser molt bona professional, a poc i dia a dia, fa d'eixa gent titelles al servei d'un caporal o dòcils, cada dia més atemorits. No tenim por de dur el jupetí roig, i ho han demostrat els companys esta setmana, veritat que sí. Aquest jupetí, Manolo, sí o no, és una arma de destrucció massiva. És la diferència, Manolo. Al balcó de l'Ajuntament, que se suposa que és del poble, te l'esgarraren. Així, a la Casa de la Saviesa, no te l'esgarra ningú, lògicament. Te l'han donat nou. Ha eixit guanyant, Manolo. Doncs dèiem que és una arma de destrucció massiva perquè destruïix males consciències. I això és perillosíssim per als lladreros, creieu-me. Vull agrair també l'acollida que fins avui ha tingut aquesta plataforma que està arrencant ara mateix i de veres estem sobrepassats amb totes les mostres de suport. Allà on hem anat novament hem sentit el caliu de qui ens respecta i ens valora, començant per aquesta casa, senyor Degà, que de veres hem estat molt ben rebuts, i per exemple també el Centre Octubre, no vam haver de parlar més de 5 minuts per organitzar el lloc per a l'assemblea, i així esmentaria moltes organitzacions, associacions culturals, etc, etc. Moltíssimes gràcies, perquè quan actueu d'aquesta manera, el que esteu fent és donar-nos més força i més coratge encara del que tenim. I acabem els agraïments, perquè la plataforma 1009 no seria una realitat sense el Comitè d'Empresa de Ràdio Televisió Valenciana. Vos ho asseguro. Mireu, si no fora perquè a lo millor d'ací dos anys ens ve costera amunt arribar a final de mes, no menjar cada dia, el millor que ens ha passat ha sigut aquest ERO. És broma, eh? A veure, el comitè d'empresa, a ells els ho hem dit en més d'una ocasió, però així vull palesar públicament que són ells i elles, la gent valenta del nostre comitè, els que ens han protegit fins i tot físicament en algun moment contra algun exabrupte i emocional de tot aquest procés d'extermini. Ells s'han emportat les hòsties, francament. Alguna se l'ha emportat Manolo o, per exemple, Rita, que l'altre dia eixia en el nas trencat,
perquè Lola Johnson anava a declarar i ho va pagar Rita, que li van trencar el nas. Però vull dir, les hòsties, així seguidetes, se les han portat el comitè d'empresa per salvar-nos de les maldats d'aquella gentola que ocupa Ràdio Televisió Valenciana. Junts, el comitè, en un bloc que ningú ha pogut trencar, i no serà per falta d'intents, ens han demostrat que tenen una integritat individual i col·lectiva que està molt per damunt dels seus egos. I això seria un model que ens agradaria dur darrere durant molt de temps. Ells han demostrat que per diversos i oposats que siguen en els punts de partida sempre hi ha un espai d'encontre per a la lluita unitària. Per això ens han obert el camí al 1.000 de 9. Ho tenim molt clar, som molts. Ja estic convençuda que acabarem per ser més de 1.000. Però som molt diversos. Ara, tenim-vos, de veres, com a model, estem convençuts que podem fer coses ben interessants i que molesten a més d'un lladrero. I així, com més o menys vos estic comentant, comencem a caminar. Comencem a caminar agraïm-vos, anant a pams, perquè com dèiem al principi estem encara fotuts, ens costa de tant en tant alçar-nos de la batacada, però les ferides estan obertes, però el camí el tenim ben clar. Poquet a poquet, sense parar, seguirem caminant. Un camí en el que ens agradaria comptar amb tots vosaltres. Gràcies. Coses del directe. La plataforma, com a plataforma 1.000 de 9 d'afectats i afectades de RTV, té un manifest que ara anem a llegir-vos i que resumís algunes de les paraules que ja ha comentat Reis. El manifest de la plataforma 1.000 de 9 diu així: els treballadors no som els culpables per una ràdio televisió pública en valencià de qualitat i plural. L'ERO ens afecta a tots i a totes. Amb l'aprovació de l'ERO salvatge a RTV, els treballadors i treballadores, així com la societat valenciana, comprovem que es tracta d'una depuració ideològica que pretén netejar la ràdio i la televisió públiques dels treballadors i les treballadores incòmodes al poder per seguir utilitzant els recursos de tots amb fins espuris, tant personals com de partit. Fa molts anys que els successius directius de RTVB, en comparsa amb el govern de la Generalitat, han anat degradant la qualitat informativa de la nostra radiotelevisió i alhora preparant la llista de la ignomínia, que és la llista dels treballadors que els plantejaven algun repte o no eren indicats pel seu ideal de la més controlada encara radiotelevisió valenciana. Amb l'ERO executat, els lladreros deixen al carrer grans professionals de l'audiovisual, professionals que molts d'ells han sigut arraconats durant anys per negar-se a manipular, mentir o simplement per voler fer bé el seu treball sense seguir determinades sesgades directrius. Des de fa molts anys hem vist i hem viscut com s'anul·laven molts treballs i treballadors que pretenien palesar que es podia fer un treball digne des de Radio Televisió Valenciana. Els professionals sabem millor que ningú que una radiotelevisió valenciana pública de valencià de qualitat sense manipulació i per a tots i totes és possible i necessària ara més que mai. Tant és així que volem posar la nostra experiència i coneixements al servei del poble valencià. La verdadera RTVB està al carrer. L'autèntica RTVB som els professionals que a trossos i mossos, com hem pogut, hem intentat defensar-la des de dins. Al carrer ens trobareu fent-nos ressò de totes les veus i no solament d'aquelles complaents amb el poder, com han dit, de la sanitat privatitzada, de l'escola malmesa que vol ser valenciana, de les famílies a les que els poders econòmics i polítics es furten la llar, dels qui defensen la terra per a treballar-la o per a protegir-la, dels científics que treballen malgrat les retallades i els ERDOs als instituts d'investigació, dels actors i ballarins que planten cara a l'ús i abús de teatres de la Generalitat, dels artistes plàstics que es neguen a funcionar com a l'edat mitjana a les ordres del poder, dels músics valencians que mai han tingut veu dins RTVB, dels professionals del sector audiovisual, del cine i la televisió enfonsat principalment pels directius de RTVB. I com no, de tots els moviments ciutadans organitzats en col·lectius que lluiten per fer el món més habitable i a mesura de l'ésser humà. Volem ser la veu de tots.
Sí, per cert, ens diuen des de la plataforma que, abans de que se'ns oblide i que no ho rectifiquem, que sí que als representants del PP se'ls ha enviat invitació per a aquest acte. La invitació estava enviada i així volem fer-ho constar. I que també bueno, volem donar les gràcies als secretaris generals dels sindicats Comissions Obreres, UGT i la Intersindical, perquè els tres estan amb nosaltres fent un esforç també avui per assistir a aquest acte. I avui, com bé heu escoltat, presentem la plataforma d'afectats i afectades per l'ERO de RTBB. S'anomena 1009, i això és el nom que heu de buscar, i serà l'espai de trobada dels treballadors, dels que som treballadors afectats, amb el conjunt de la nostra societat en la defensa, com ha quedat clar, d'un nou model de radiotelevisió pública en valencià de qualitat sense corrupció i plural. I la plataforma 1009 el que vol ser, com hem dit, és un punt de trobada de tots els agents implicats, com per exemple desenvolupar tasques de suport als treballadors afectats, seria una de les accions de la plataforma, impulsar més mobilitzacions contra l'ERO perquè no van a acabar en quan acaben els comiats, que per cert encara queden centenars de companys dins de l'empresa sotmesos encara a una pressió important que esperen la seva data d'eixida per al 30 de juny i el 31 d'agost i ells també participen, molts d'ells, en les mobilitzacions contra l'ERO. Volem denunciar l'espoli de la major empresa audiovisual valenciana. La plataforma 1009 vol fer possible, amb els seus propis mitjans i amb l'experiència dels professionals, volem fer un blog i un canal de radiotelevisió online, Nou a l'exili, s'anomenarà, que sí puga respondre als criteris amb els que va néixer la nostra radiotelevisió i que resti obert a les demandes de la societat que en aquests moments i des de ja fa un temps està òrfena d'un mitjà públic que expliqui realment la realitat que estem vivint. És per això que des de la plataforma d'afectats i afectades per l'ERO de RTBB, 1009, fem una crida a la societat civil valenciana perquè ens acompanyeu en aquest nou viatge i en la defensa no només de 1.200 llocs de treball que ens han robat, sinó del nostre patrimoni col·lectiu balafiat per l'enriquiment d'uns pocs. Han destruït la nostra indústria audiovisual i també un dels pilars de la nostra malmesa democràcia, uns serveis públics de comunicació al servei de la ciutadania. No devem ni podem consentir-ho. Volem fer també una especial menció a els ERO's que evidentment s'han anat produint, és dolorós per a tots perquè sabem que el ERO de Radio Televisió Valenciana malauradament no és un cas únic. Fa poc, i com que avui hi ha companys de mitjans de comunicació, doncs volem solidaritzar-nos amb, per exemple, els companys de TV3, que fa molt poquet han vist com es tancaven les delegacions del nord del país, i també els companys de TV3 que ja comencen a organitzar-se perquè ja se'n parla d'un ERO a TV3. Així, els ERO's als mitjans de comunicació han sigut molts i tots ells ens han dolgut el mateix, començant per els ERO's encoberts de les províncies, també del diari Levante, l'ERO fulminant del País, passant per El Mundo, per La Verdad i molts altres, per desgràcia. Sembla que el món, és la impressió que ens volen traslladar, no vol periodistes, just en un moment que sembla que fem molta falta, quan més falta fa. L'agost passat, si anem amb xifres, quan s'aprovà l'ERO de Radiotelevisió Valenciana, la xifra de periodistes acomiadats en agost, com diguem, arribava als 8.000. I segons l'informe anual de la professió periodística de la FAPE, l'atur en els diferents sectors de l'audiovisual a la Comunitat Valenciana ha pujat un 245%.